com està avançant el tema de la mà sobre el territori? Doncs vale, ara mateix ja pràcticament... Bueno, ara mateix el que estan fent són proves. O sigui, ja han passat el cable fins a Santa Llogaia, que és on està la subestació, i falta ja només que connectar-la amb la part de la Catalunya Nord. El que han d'esperar la gent d'aquí és això, el que ja allà estem patint, no? Ja, bueno, no sé, s'està veient com ja la llum passa, com l'electricitat, com deia abans, ja està passant. I doncs, bueno, dir-li a la gent d'aquí que se vagin informant de tot, que s'informen de debò de la lluita que s'ha fet allà a través dels nostres planes web, dels nostres documentals que hem fet i tal. I bueno, que facin també acció aquí perquè és important per a que la línia mai funcioni com a tope, és important que en algun punt s'aconsegui aturar. I com sembla ser allà, sembla ser que passarà, pues a veure si aquí ho podem aconseguir aturar i aconseguir que no passi per cap lloc. La xarxa per la sobirania energètica, quan es va formar i qui la forma? Bueno, pues vam començar això cap al 2013, jo diria que vam tenir la primera reunió a partir de la plataforma Aturem el Fracking, que bueno, es va rebel·lar contra aquesta agressió al territori, que seria el tema de l'extracció de gas natural no convencional a través del mecanisme del fracking. I llavors, arrel d'això i pensant no només en la lluita local, sinó en el tema de la falta de democràcia que va tenir aquest procediment i de la necessitat d'un canvi de model, la plataforma es va posar en contacte també amb altres col·lectius que treballaven l'energia, no? Que davant d'un model centralitzat on l'energia està en mans d'uns pocs, on està al servei de, diguem, del poder econòmic en connivència amb el poder polític i que contribueix a un model de molt consum i de molta generació, que en principi hauríem de pensar que hem d'anar de créixer, doncs davant d'això pensem, i de que no està a les nostres mans decidir-ho, no? Que la decisió hauria de baixar i que la millor manera de controlar-ho seria a un nivell local. I en principi era com per un canvi de model energètic i al final es va decidir que el tema clau seria atacar el tema de sobirania, no? de qui prenia les decisions en el tema d'energia. Clar, nosaltres des de l'Observatori del Deute ens vam interessar per aquest cas en concret del Castor, de projecte d'emmagatzematge de gas submarí, i en aquell moment ja hi havia una lluita local que portava doncs, des de 2007 oposant-se i una mica posant pals a les rodes perquè aquest projecte no tirés endavant, però nosaltres doncs, vam veure que hi havia hagut un finançament des del Banc Europeu d'Inversions que permetia que el projecte seguís tirant endavant, doncs, amb això, no? Patada hacia adelante, i doncs, pensàvem que això era un clar cas d'un deute que s'estava generant i que era il·legítim, no? Que estava permetent una infraestructura, evidentment doncs, amb impactes ambientals que ja es van demostrar pels terratrèmols que hi va haver, però que també tenia impactes socials i impactes econòmics pel que implica el pagament d'aquest deute, que ara ja hem vist com es tradueix, que és que s'ha de pagar a través de la factura del gas. Pensem que s'ha de fer molt soroll en aquest sentit, s'ha d'apostar pel no pagament i s'ha d'apostar perquè hi hagi una responsabilitat clara, no només de l'empresa promotora, sinó també de les entitats públiques que han estat aquí posant diners i posant clàusules beneficioses pel sector privat. Doncs ara mateix, encausats pel tema de la lluita contra la mat, allà a la zona de Fellines, Viladecens, allà al Gironès, hi ha unes 40-44 persones encausades. D'aquestes 44, 3 ja van anar a declarar, bueno, a judici, perdó, i van sortir, per sort, van sortir absoltes. I ara ens queda perquè arriben els judicis més importants, com és el judici per l'ocupació del Mas Castelló, el judici per el soterrament del cotxe i també per la penjada a les torres. Bueno, sí, i ara en breus ens darem un crowdfunding,
Sí, és un, com un Verkami, però amb la Cooperativa Integral Catalana, la qual volen recaptar diners per poder fer caixa de resistència per a les 44 persones que tenim imputades pendents d'anar a judici i també per a poder aconseguir, per a poder continuar ficant denúncies i de tot això. O sigui,